és que la instància, l'al·legació que presenta el senyor Pérez Sanen, el que els està demanant és simplement com a Ajuntament que tinguin, que prenguin les precaucions oportunes i necessàries per tal d'assegurar i garantir el caràcter del futur hotel. No els demana res, no està dient res, simplement els demana que facin la seva feina. Això és el que estem fent. Llavors, per què no estimar aquesta al·legació? No entenem el que es desestima. És que el fet que ho desestimin sembla que no vulguin fer cara en aquesta demanda d'aquest senyor. És el que s'interpreta del fet de desestimar-ho. És que no demana res al concret, no demana que es faci el projecte. Sí, l'urbanisme... Sí, a veure, s'ha desestimat aquesta al·legació només per una cosa en concret. Perquè resulta que no es pot, diguéssim, adequar. O sigui, demanar permís per un hotel i fer un altre local públic de concurrència on s'exerceix la prostitució. Per què això? Perquè la Generalitat va tenir un decret que és el dia 8 d'agost del 2002, que era el decret número 2017/2002, i després, posteriorment, l'Ajuntament de Mont-ras va fer una ordenança municipal publicada en el BOP el dia 1 d'abril del 2003. Què passa? Que si aquest senyor ha demanat una llicència per hotel, és hotel. I es dona hotel. Per què? Perquè si no hi hagués, que és el que va passar amb la Prince, si no hi hagués cap decret, d'aquesta sí que se podria acumular el tema hotel amb el que és un local públic de concurrència per la prostitució. Però d'aquestes que, havent-hi aquest decret, doncs només pot anar canalitzat per aquí, per hotel. Si es detectés que fan algun altre tipus que no és només l'hotel, l'Ajuntament té potestat per tancar-ho. I això és el que... No, escolti. És que és el que es demana que però és igual. feu complir, que feu alguna cosa perquè no se converteixi. No, és que ho sap que allà fa això. Nosaltres tenim aquests senyors demanen un hotel i aquí, avui, a un ple, es porta un hotel. S'aprova o no s'aprova? I punt no. Aquest senyor demana que es faci el que calgui i fer-se. I no demana res més. Per què desestimem aquesta solució? Perquè aquest senyor no proposa res. Aquest senyor proposa que es faci el que calgui perquè això arribi a bon fi, senzillament. Contestant, sí senyor, ara no calgui el que havia de bon fi. És suficient. I nosaltres no, desestimeu aquesta solució. Molt bé, doncs debatuda llargament la proposta, la posem a votació. Vots a favor? Contra?